Tornem, amics, tornem de la publicitat, continuem en la taula política valencianista. Havíem deixat pendent el tema, un tema important, ja ho havíem comentat, el tema de la llengua i cultura valencianes. Sabem que els nostres partits, els partits que ens han governat fins al moment, han mirat lo cultural en Barcelona, a Barcelona, i l'econòmic sempre a Madrid. Vull dir, no tenim un partit nostre que defenga com cal lo valencià. Rubén d'Unió, parla'mos de la vostra opinió sobre la defensa de la llengua i cultura valencianes per part del vostre partit. La millor forma de defendre el valencià és parlar-lo i utilitzar-lo cada dia, i també des de les institucions públiques promocionar la llengua valenciana, la de veritat, i sobretot recolzant als mitjans de comunicació com és este o alguns periòdics digitals que n'hi ha en llengua valenciana, perquè al fi al cas sou els mitjans de comunicació, és que esteu oberts a les cases, és que de certa forma influïu en l'opinió més directament de la gent en programes com estos, en debat, notícies, i a partir d'ahí és on realment la gent té que veure quin és el valencià de veritat, el que defenguem, que és el de les normes dels Puig, per a fer veure a la gent que és el valencià real i no el que ens intenten impondre, que és del de Catalunya, directament des de l'Institut d'Estudis Catalans, o un mix estrany, filtrat, mesclat en paraules rares, com fa l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Pep, que tenim així, Pep González, Demòcrates Valencians. Bueno, coméntanos. Torno a repetir que Demòcrates Valencians no participa en les eleccions europees, no? per motius propis, però si no ho sabeu vos ho dic, que Demòcrates Valencians de fa temps és un partit que defèn l'Estatut d'autonomia, és el més prop que tenim un nacionalisme actual, i pensem que totes les institucions valencianes deuen ser respectades i respectables. En aquest cas, quan l'ABL va treure i va aprovar la normativa actual que n'hi ha sobre la llengua, nosaltres, dir-te que dins el partit n'hi ha una divergència, n'hi ha moltes corrents, doncs acceptarem el que diu l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és el que ens reconeix l'Estatut d'Autonomia. Les opinions personals de cada un dintre del partit són molt respectables. Nosaltres dins del partit donem llibertat a cada un a escriure en les normes que vulgui, mentre es que va dir una normativa. El no reconèixer una normativa o altra no implica no escriure bé, ¿vale? Entonces el partit, com oficialment reconeix la BL, pensa que el tema de la llengua és un tema important que mereix tota la discussió del món i totes les polèmiques que es tinguin que fer, perquè això dona riquea i dona vida. Nosaltres hem pres de manera oficial una posició, però dintre del partit no diguem que no a que qualsevol escriga en les normes que considere. Ara, com a partit som estatutaris i l'Estatut d'Autonomia reconeix l'ABL, i l'ABL a dia d'avui el que diu és que n'hi ha unes normes i a aquesta normativa se cenyim. Altra cosa és el que hem parlat moltes vegades, que no és que hi ha gent a favor o en contra, però l'opció del partit és això. Entra en conflicte, bueno, ara si acas farem el debat, però a volta entra en conflicte el tema de l'idioma valencià, no? La UL diu que l'idioma valencià no existeix o forma part del mateix, se diu català, no? Se diu català en Catalunya i diguem el català sí valencià. Sí, bueno, però mira, alguns del partit diguem que el valencià es diu allí també català, vull dir, això ja depèn, però nosaltres no entrem en aquesta polèmica. N'hi ha un estatut i l'estatut defèn això, pues, de moment és el que n'hi ha. Benjamín Lafarga, l'opinió de Renovació Política, ja presentarem el debat. Tres cosetes molt clares. Renovació Política defèn el valencià conforme a les normes del Puig. Normes del Puig que van ser aprovades per totes, i quan dic totes, són totes les associacions culturals que n'hi havia i que en el seu dia van aprovar per unanimitat aquestes normes. Per tant, per a mi i per a Renovació Política són les úniques normes lingüístiques que es poden usar en la nostra comunitat valenciana. Segon punt que volia dir és que un partit que es diu estatutari té que fer el que diu l'Estatut, i l'Estatut diu que la llengua oficial en la comunitat valenciana és el valencià. I si n'hi ha algun organisme, institució com l'AUL que no gasta el valencià, és aquesta institució la que no està fent cas a l'Estatut d'Autonomia, és la que està fora de la legalitat, i per tant ningú partit ni ninguna associació ni cap de persona valenciana està obligat a seguir, per almenys moralment, intel·lectualment, a seguir el que li diga la AUL, perquè és la AUL
la que està en contra de lo que diu l'Estatut, i l'Estatut és molt clar. En la Comunitat Valenciana es parla el valencià, i el valencià està molt definit, ha estat tota la vida molt definit, ha tingut sempre una quantitat d'escriptors i literaris de molta alta qualitat, això s'ha dit sempre de lo del segle de les lletres valencianes, inclús està reconegut en la resolució d'equilibri també en Europa, que és una altra raó també per la que anar a Europa els valencians que tinguem que estar allí. És dir, que aquesta resolució se faci efectiva i que aquesta resolució s'obliga a l'estat espanyol a que efectivament es gasti el valencià. Així, el que avui és la Comunitat Valenciana, en el seu dia n'hi hagué la càtedra de valencià com a llengua única, genuïna, autònoma i diferent a qualsevol altra llengua del món. No pot vindre 4, 5, 20 persones que mai han tingut ressò literari, ningú d'ells, o quasi ningú d'ells és conegut per lo bé que escriu o per tindre una obra literària que tinga ressò inclús fora de les terres valencianes. És que jo penso que ningú ni així ni de sa casa. Entonces lo que no podem és fer-li més cas a la UBL que al que diu l'Estatut. L'Estatut és el màxim. Si l'Estatut diu que són valencians, la UBL no pot dir ni gastar una altra llengua que no siga la valenciana. Ahí és on se maneja renovació política. José Vicent. Sí, pues bueno, la postura de Acció Nacionalista és molt clara. Jo crec que forma part de la postura ideològica de tots els que han defès el que és la llengua valenciana des de fa molts anys. Evidentment, nosaltres entenem que el valencià i el català són llengües diferents. Per això entenem que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és una entitat que n'hi ha que eliminar de la Generalitat Valenciana. Possiblement això no tinga res que veure en les eleccions europees, però sí en les autonòmiques, i des de luego aquest punt el tinc marcat a foc, la eliminació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, una entitat absolutament inútil. Ens costa un dineral tots els anys als valencians, perquè els acadèmics cobrin a muntó de diners tots els mesos per fer absolutament no res, per dir exactament el mateix que diu l'Institut d'Estudis Catalans i per dir que la normativa que tenim que gastar és aquella mateixa. Pues per això no ens fa falta aquesta gent. Això per un costat. Per un altre costat, els valencians tenim una entitat de referència des de fa molts anys, des de principis del segle XX, com era la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, i com en aquests moments tenim a l'Institut d'Estudis Valencians, una altra entitat de referència que en aquests moments està molt activa i participant molt activament de la vida social i a més del tema de la llengua en el tema de normativització, etc. Per tant, el que tenim que fer els valencians és centrar-nos en defendre el nostre, que és la llengua valenciana, no deixar-nos avassallar per als catalans en aquest sentit. No ens oblidem de que el tema de la llengua valenciana i de que si el valencià és català o no és català, al final no deixa de ser més que una qüestió de pur imperialisme. Associe, parlem la mateixa llengua, som el mateix territori, polític, no? Formem part d'aquesta entelèquia política que s'han inventat de països catalans inexistents, d'acord? I per tant, com a que al final el tema de la llengua no deixa de ser una quinta columna que han posat així dins per aconseguir un objectiu major com és este, que acabo de comentar, el que n'hi ha que fer és combatir aquest tema contínuament. Per tant, Pep, lamento dir-te que esteu absolutament equivocats en aquest tema, no discutís, que estic convençut de que defeneu a la terra valenciana en tots els aspectes, però heu de pensar que al final la llengua, com desgraciadament ha ocorrit en molts altres puestos al llarg de la història, se considera part d'un imperialisme, s'ha considerat així, no fa falta anomenar casos molt específics. Per exemple, no fa falta dir que Hitler va invadir Àustria, el primer que va fer, perquè com parlen alemany, doncs són alemanys també, el primer que va fer, ho va considerar. I així és tot el seguit. Abans de passar al debat, Agustí, Poble Democràtic, la vostra opinió. Abans de passar al debat... Gràcies per deixar-me parlar. Però ara està un poc portant. I Ferran està també punxant, ara tranquil, ara Ferran te tocarà. Bé, jo volia referir-me a dos aspectes. Un, el que has comentat, que culturalment es mira Barcelona i econòmicament es mira Madrid, no sempre és així, perquè si tenim en compte que l'aprovació de la llei de creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és un pacte en Madrid que perpetra el senyor González Pons de València, entonces culturalment també estem supeditats a el que passa en Madrid. Per tant, culturalment també es mira en Madrid, a banda d'un procés de substitució de la llengua valenciana per la llengua castellana
que s'està donant en aquest territori. Cada volta són menys parlats de valencià i s'està perdent aquesta llengua. Per tant, culturalment també es mira en Madrid. Molta gent coneix a Cervantes, coneix al Quijote, jo me l'he llegit, és una obra boníssima i recomana a tot el món, però poca gent s'ha llegit el Tirant. Per tant, aquesta substitució cultural i aquesta pèrdua de referents propis també l'estem tenint respecte a Madrid, no? Que jo no dic que siga roïn, saber castellà pues, t'obrim les portes també, és una d'això, però no hem d'oblidar la nostra pròpia realitat cultural i la nostra pròpia història. Respecte a lo que has comentat de polítiques en quant a la llengua i a la cultura valenciana, el primer que hem de tindre en compte és creure-mos esta cultura valenciana, creure-mos esta llengua, creure que tenim el mateix dret que tot el món a existir, perquè simplement reclamem el dret a existir, i això no s'ho creguem. Cada volta, jo me pareix molt ridícul cada volta que vaig en el tren i una persona que parla una llengua que ha après en escola, arriba una altra que parla valencià de tota la vida, un valencià perfecte damunt de la zona de Gandia i tota aquesta zona, que parlen un valencià preciós, i diu, ostres, que parles valencià? A l'altra persona que no l'ha parlat en la vida dius, ostres, algo està fallant així, quan tu que parles un valencià preciós, que marques totes les lletres com deuen de marcar-se, estàs dient que altra persona que acaba d'aprendre una llengua parla molt millor que tu. Me pareix tremendo. Creure-seu, després conèixer les realitats que n'hi ha respecte a la cultura i a la llengua valenciana, perquè jo he estudiat en el col·legi al senyor Salvat Papaseït, un poeta català, però mai m'han ensenyat a Xavier Casp, a en Fort Ramon. No he conegut els aforismes de persones valencianes com Aureli López. Això no ho he conegut, no he tingut aquesta possibilitat de conèixer. Primer s'ho hem de creure, després hem de demanar que se coneguen totes les realitats que passen en el territori valencià, cosa que no està passant, i després, quan se coneix, se decideix quina visió triar o no triar, perquè actualment només n'hi ha una sola visió i o t'aferres a eixa o eres un marginat culturalment parlant. I quan se tria això, potenciar la nostra pròpia, evidentment. Això jo crec que hauria de ser la política que haurien de seguir. També culturalment n'hi ha una cosa que ha fet molt de mal, i és l'eliminació de Radio Televisió Valenciana, i altra cosa que havia passat molt malament, que és utilitzar, polititzar i manipular una televisió pública de tots els valencians que tenia que donar la veu de tots i que no la va donar. Això és un problema greu i que culturalment és una merma que tenim els valencians respecte a altres comunitats. August, però el valencià que s'utilitzava en Canal 9 no era el valencià que el poble valencià parla, no? En aquest cas, vull dir, la gent no se sentia reconeguda en aquesta llengua que se parlava, no? Sí, com t'he dit, nosaltres l'AM, sí, típic, no? Com t'he dit, ha sigut una televisió manipulada des de pràcticament el primer moment. El que tenim que defendre és un ent valencià que mostre totes les realitats i la realitat autèntica del poble valencià i que no siga una entelèquia d'algun partit polític determinat o d'alguns sindicats que han ficat allí els seus propis afiliats. Ferran, anem a veure. repartix. Com a valencià de soca i arrel, tal com vas fer en recitals poètics de l'altre dia de la AIBA en la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, vas fer un llibre de Julià Amadeus que era de soca i arrel, oficis artes valencians. Pues com valencià de soca i arrel, jo no permitís que a mi ningú me diga lo que estic parlant, siga català, siga rus o el papa, o qui siga. A mi ningú me té que dir lo que parle i quines són les meves identitats, perquè estic basant-se en la llengua. Senyes d'identitat en global, en conjunt. Primera. Segona, el respecte màxim, que no existeix. Sí que és cert que algun mitjà de comunicació, conforme s'escriu, pues, t'ho publiquen, això és cert també. Diuen que és pluralitat, vale, hasta ahí crec que és un respecte. No me pareix respectuós que tu, un col·lectiu que creu en una normativa, com en aquest cas pot ser la normativa valenciana única que n'hi ha, perquè l'altre no és valencià, que vulga pues, jugar una sala de l'administració, ja siga museística o de qualsevol tipus, i vulga fer uns cartells i vulga posar allí en fi, unes traduccions al valencià i tinguis que fer la que ells t'obliguen, inclús la del senyor Rus, tant que dia que les paraules que a ell no li obliguen a parlar així valenciana, que mire els museus seus com col·lectius que escriuen un valencianisme imperfecte en el seu interior han tingut que plegar-se i posar hasta la paraula mica, per exemple. Mica deu de ser, mica per mi és la femenina del mico. Però bueno, i fora d'això hi ha una altra història, que per a mi, si jo estic en un partit polític, jo tinc molt clar que les signes d'identitat, en general, això que diuen tolerància zero, tolerància zero. Jo puc passar per moltes coses, podem negociar, innegociable, tolerància zero.
senyes d'identitat, entre elles la llengua valenciana. I evidentment no passaria el que passa. Tu has dit en González Pous, jo dic que en Zaplana, que fue el principal, l'Herma no se va ni atrevir, Zaplana sí. I després, tots estos que parlen, com dia abans, de valencianisme, vamos, que la boca se fauia, que vagin per pobles de Castelló i Alacant on mana el PP i veuran penjada la quatribarrada en l'Ajuntament. La veuran penjada en aquesta excusa de que és la bandera del poble, de la localitat, del municipi. Això ho fa el PP, que quede molt clar. Ho dic de cara a la càmera perquè mantenguen tots, i això que són tan valencianistes. Per lo tant, repetisc, senya d'identitat, tolerància zero, innegociable. Amics? Podem pensar però és la hipocresia dels partits dirigits de Madrid. No podem anar que el partit de Madrid, que els importa ben poc València, se vagin a preocupar. És que és un doble discurs del Partit Popular, el que nos toca aguantar des de fa molts anys. Vull que això tindré de cara a la galeria, dir que som els valencianistes, que jo de fet la senyina la llengua valenciana, però per darrere mentre no s'entere, pues es clave que no pot leer la 4 que s'aprove la BL, que si no sé què, i és que ja portem el 30 anys aixina i és que no va canviar. Mentre aquest discurs es continua valent i la gent es continua votant, en aquest discurs van a continuar aixina i cada volta anirem a pitjor. Bueno, anirem a pitjor hasta el dia que nosaltres hasta el dia que la gent es doni compte de que és vostra la clau per a trencar. Al final esta és una qüestió de controlar la Conselleria de Cultura de la Generalitat Valenciana. És tan fàcil com la gent es dona compte de que més de 30 anys ha estat enganyada. Unió Valenciana perquè l'oportunitat, no agarrant la Conselleria de Cultura i Educació, perquè ahí estava tot, ahí estava ja el tot. Sí, a partir d'ahí va ser la se va perdre aquesta oportunitat. Efectivament, segurament perquè el seu electoral se va trobar traicionat perquè van optar per una opció pensaven més poble. Possiblement, si no haguera ocorregut el pacte del pollastre famós, si la Valenciana s'haguera comportat com devia d'haver-se comportat, possiblement a dia d'avui avui no estaríem així, efectivament. Però estic seguríssim que la força seria a nivell de Convergència i Unió, claro que sí. Com a mínim. I mireu com es va els catalans i com va nosaltres. Desgraciadament tenim que aguantar que en les nostres escoles, en els instituts, en les universitats, però per mi el més important són les escoles, pues estiguen ensenyant el que estan ensenyant. Ja no estrictament en tema lingüístic, sinó que al final en molts casos se comporten com una espècie d'icastola on als xiquets el que se'ls està transmitint és una ideologia política. Després se queixen de coses que estan ocorrint per ahí als mateixos dirigents polítics i ara mateixa de reaccions en determinats pobles, d'actuacions que tenen contra d'ells, no se donen compte de que és el que han estat sembrant durant un muntó d'anys en els col·legis. I ara, aquesta gent que té una majoria d'edat està tenint les accions que està tenint. Al final, qui sembra vents, pues arreplega el que arreplega. Efectivament. Podreu afegir, Pep? Vols afegir algun comentari a això, tanquem ja el tema i passem a un altre? Tanques el tema. Tanques el tema. Bueno, te deixem tancar el tema. Però a veure, jo vaig dir diverses coses. Primera, jo en la vida, perquè soc per la meva trajectòria professional i per la meva forma de ser, mai m'agradarà dir, mai me sentireu dir que una altra persona està en un error per defendre unes idees. Mai. No, a veure, i entonces això queda bonico dir-ho, però uno o està acertat o està errat. No, és que, a veure, el nom del nostre partit ho diu, demòcrates. Nosaltres som demòcrates i som valencians, vull recalcar això. Els problemes de la democràcia se solucionen en més democràcia, en més debat, en més parlar coses. Jo soc d'un poblet xicotet que està al seu costat, que és de Montserrat, i encara que el nom pugui pensar que són de Barcelona, no, mira, Montserrat és un poble que pot ser de moltes coses però no és sospitós de catalanista. Jo m'he criat en aquest ambient i m'he criat també en un ambient, estudiant en un poble que es diu Picassent, que està al costat, que tampoc és sospitós de ser d'influència catalana, però ahir des de xicotet mos han educat en el reconèixer les coses i en acceptar i en comprendre i també mateixa en ficar en dubte tot aquest tipus de coses. Quan demòcrates valencians se fica en sèrio en tema de política i comença la seva tasca d'expansió i comença a parlar en un poble i en altre, nosaltres s'ha donat en compte de que n'hi ha molts punts en comú. I això ho parlàvem una vegada. Si fiquem un decàleg, n'hi hauria un punt que seria el que no estaríem d'acord, que és el tema de la llengua. Però els altres tots entenem. Reactivació econòmica, tirar fora aquesta gentola que ens està arruïnant i furtant. Entonces n'hi ha un tema que és el que ens toca, que és el tema de les senyes d'identitat. Jo m'he cansat d'igual de valencià que vostè, exactament igual de valencià.
si vostè pensa que no soc de valencià perquè dona suport a una institució valenciana que és la BL, pues ahí tindríem un punt de roce importantíssim i molt visceral, perquè vostè defèn de molta vehemència el seu valencianisme i jo defenc el meu valencianisme de la mateixa manera, molt radical, perquè considere que el valencià se pot interpretar de moltes maneres. Ara, perdre el temps, deixa'm una frase, discutir sobre el tema de les senyes d'identitat que tots tenim clares i l'únic que ens diferencia és l'ús d'una normativa o una altra, crec que el que és el poble valencià té un problema molt més important que és la recuperació econòmica i social del país. Fa uns dies i acabe vaig assistir que lo innegociable no se discutís. Quan jo dic que era innegociable no té discussió. Home, no té discussió, però ja no passaríem avant. Per mi no té discussió, no? Ara imagines que vostès són un partit polític i jo un altre i tenim que fer una coalició. Arribaria un punt que és el tema de la llengua. De 10 punts, 9 que estaríem d'acord, no se faria esa coalició? No, anem a veure. Sí, jo consensue economia, consensue sanitat, consensue educació. Jo no consensue qui és mon pare. Jo no discutís qui és mon pare. Claro. No puc discutir-ho. Mon pare és qui és, no és un altre. Vale, això no és un consenso possible. Todo lo demás sí. Vale, però ningú te va dir a tu que sigues una mena d'altra. Recorda l'última que es van trobar, que em van fer la mateixa pregunta i digues, però entonces no consideres que els altres són analfabetos? No, ni mucho menos. De fet, mi venia un company de partit que ell gasta les nomes del Puig i està convençut de que aquesta és la llengua que té que utilitzar. A mi m'ensenyaran les nomes de castelló i això no és que jo em prat. Però les normes de castelló no digues. Normes de castelló, això no existís. Bueno, m'has entès perfectament. No, jo t'entenc, però no ho gastes perquè això és una falca més que fiquen que no està ben posada. Les normes del 32, com vulguis dir-li, no són les normes del Puig. Les normes del 32... Mira, anem a discutir per la denominació de les normes. És que les normes del 32 no és una normativa oficial de res. Així se basta una normativa, en este cas l'Institut d'Estudis Catalans i l'Acadèmia Valenciana. Però no vull discutir aquest tema així, perquè crec que el temps és molt vàlid per perdre-lo en la denominació cultural. Jo que soy de Castelló, vale, yo soy de Montserrat, conozco el tema del Joven. Això que diuen les normes del 32, les normes de Castelló, tenim coses molt més importants. No, això ho dius tu, però jo no. Per mi és tot més important. Per mi és més important que l'altre dia en el meu carrer, on jo estic treballant ara, més per davant, se tirà un home per un balcó. No tenia diners ni per pagar la família ni a ningú. I ho han fet perquè els fills pogueren pensar, pogueren menjar del seguro de vida. Això no és el tema. Tu creus? Sí. Tots sabem que això és important. Home, ja. Però ara estem discutint d'un altre tema que també és important. Però estem discutint un altre tema per arribar a la convergència, o no? No, jo no vull que arribar a cap convergència. No, jo no soc radical, simplement tinc claríssim quina és la meva postura. Perquè, si me permeteu un segon, només volia fer un tema. Has comentat que l'únic punt de discussió que tenim és una normativa, però jo te diria, només discutim per la normativa. Entonces, ¿tú consideres que el valencià és diferent que el català? És un idioma diferent? Home, jo tinc una opinió personal. Bueno, és el que t'estic preguntant. És el que t'estic preguntant. Jo vinc a dir, per la dels valencians, doncs acatem les normes de la BL. Bien, però considereu que el valencià és un idioma propi o és el mateix idioma català? A veure, valencià, te dono a repetir. Jo no soc filòleg i la postura no puc defendre. La postura del partit és que acatem les normes de la BL. No teniu una opinió sobre si parlem valencià o parlem català? Jo parlo valencià i crec que està clar, no? És que no hi ha coses que no es poden... No queda clar. Jo puc pensar que defenc que jo parle valencià, però que, sin embargo, com la ABL és oficial, pues va, jo escric així. No, a veure. Jo parlo valencià, escric en valencià, sent en valencià i treballo en valencià. Vale, aceptamos barco. No aceptamos barco. És una normativa que està ahí i és la que ens estem... Ha quedat molt clar el tema, per sort també. A veure, perquè ja estem quasi en el temps, està fent Pepe Herrero, però bueno, anem a donar més temps. Pepe Herrero segur que ens deixa. El tripartit, a veure, el tripartit, PSPV, Compromís, Esquerra Unida, el lobo, que viene el lobo, ¿no? El lobo, sí, el lobo ya lo tenemos, ya, la voz está ya clavada fa dècades així en la Generalitat Valenciana. Hem de patir, hem de tindre por de lo que se mos aveïna en aquest tripartit, vull dir, Rubén, mos estan clavant la por, hem de tindre por a lo que se mos aveïna, els valencians? Jo crec que les pròximes eleccions referides a les autonòmiques el PP patirà un greu baixó i n'hi haurà que veure què passa. Finalment pacten o no,
el torno a entender que sí, però pitjor de lo que estem no anem a estar. sí, sempre podem anar a pitjor. No sé, jo crec que a una opinió personal no s'atreviran a fer tot el catalanisme jo no crec que s'agradaria fer. Jo no crec que s'atrevís que t'ha penjat la Contra Ibarra a l'Ajuntament. No crec. No crec que arribin a aquest punt. No crec que arriben. I pitjor que estem... Però ja ho van fer en una ocasió. Però no crec que tornen a repetir el mateix error. Però tu has recordat el que te dia, que el nivell de catalanisme que facen farà que després el PP torni una majoria absolutíssima segons el que facen. Jo crec que ja cometeren un error. Ja s'andaran en ojo, de no banyar-se tant. Ja cometeren un error i no crec que el tornen a repetir. Pep? Home, jo crec que no n'hi ha que tindre por al tripartit, n'hi ha que tindre por a que torni el Partit Popular a governar, i jo crec que el nivell de catalanisme que facin el tripartit, si van a fer un catalanisme, no farà que el PP torni a guanyar. El que farà que nosaltres, si som intel·ligents, estiguem en més oportunitats i en més punts a favor per fer-se en el poder valencià. Benjamín? El tripartit l'ha fabricat el Partit Popular. És a dir, el Partit Popular ha estat governant en moltíssims ajuntaments durant moltíssims anys en el bloc, el que ara, un dels components de que ara és Compromís, i gràcies al Partit Popular el bloc té avui en dia la força que té els diners que té i té la infraestructura que té, i s'ha donat a conèixer en mitjans de comunicació gràcies a que el Partit Popular li ha donat tot el que li ha demanat i un poquet més. És a dir, que si ara el tripartit lleva al Partit Popular del govern serà simple i senzillament perquè el Partit Popular ha creat un monstruo, com el que diu, siempre viento recogerá tempestad, pues això és el que li passa al Partit Popular. Però no, sempre que siguin tres partits democràtics i tinguin una actuació democràtica i sempre se mantinguen dins de la normativa de la llei, pitjor de lo que estem no anem a estar. Estic totalment d'acord amb el que diu Benjamín. Crec que és impossible que estiguem pitjor. El Partit Socialista no se va atrevir mai a oficialitzar el tema de la normativa valenciana, etcétera. Va ser el Partit Popular el que li va donar oficialitat per mig de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Realment el tripartito en aquest sentit té tota la feina feta, per tant pitjor no podem estar. Bé, jo també volia comentar una cosa que has dit, no? Hem de tindre por. No sé si vos heu donat compte, però estem parlant de por. En una societat democràtica, o que se vulgui dir democràtica, no es pot viure en por. La democràcia ha de portar altra cosa que no siga la por. I un partit polític com el Partit Popular que ens està infundint eixa por, jo crec que no és demòcrata. I hem de fer-lo fora. L'administració valenciana, aquells càrrecs que ocupa el Partit Popular en aquests moments, fa molta olor a naftalina, i jo crec que seria beneficiós que entrara un poquet d'aire nou, encara que no ens agradara, que entrara un poquet d'aire nou, que s'aireixaren aquests calaixos, perquè qui entre després d'aquestes eleccions no va poder fer res perquè aquests calaixos estan a rebentar i no podrà fer res perquè tindrà que pagar deutes i poquet més perquè el Partit Popular ha fet un xas grandíssim. I el que hem de fer la societat valenciana, si mos creguem que necessitem una força autènticament valenciana, si mos creguem que som una societat que tenim que tindre un futur, és apostar per una formació, apostar per un projecte que siga netament valencià. No podem viure en la por de si entra el tripartit, si entra el PP altra volta. Hem de tindre aquesta vida en el convenciment de que som algo i que tenim que defendre això que som. I a partir d'ahí actuar. Si la societat valenciana no vota en base a això, vota en base a la por, tenim un greu problema democràtic. Ferran? Jo l'única por que tinc és que no entre ningú partit autènticament valencià. Aquesta és l'única por que tinc. I està fundamental i basar avui per avui. El tripartit, pues si el tripartit no ha funcionat en Catalunya, com va funcionar així? Si resulta que el PSOE ja s'està desmarcant en certs punts de compromís sobretot, que és política circense, estos que tan criticaran en el seu dia Elizondo per portar la taronja al Congrés, resulta que esclafen llantes de Coca-Cola i que porten camisetes d'estes de lo més ridícules en el Congrés. Estos que criticaran en aquell moment tot allò. Entonces, Compromís és el que no me preocupa, perquè les actuacions que fa se li van a vindre en contra. Quan la gent se dona compte serà un efecte boomerang, però és que no va tindre suport. El tripartit no té suport. Repetís, no ha funcionat allà. Pregunteu als ajuntaments com d'esta ciutat on estem fent esta població, on estem fent el programa Burxassot, a veure i se vejunge que han fet que un partit con Compromís en dos concejals
amb anar crec que 2 o 3 legislatures, o sigui 2 anys o 3 anys, 3 per 1, tenim 2 consellers. Segur que la pròxima no ho faran a Xina, perquè no és rentable políticament. Vull dir que no té que funcionar. Jo ho tinc claríssim. El tripartit se'n va per l'aire a la mínima. I de fet, ara mateixa el PSOE s'està desmarcant de moltes coses. Ja dic, la por és, com diuen per ahí també, que el PP continua una legislatura més, però continuarà enganyant-nos en el doble discurs, i si no entra un partit netament valencianista, la por estarà sempre present. La por no, el perill per al poble valencià de que continuem igual o pitjor del que estem. I els valencianistes volen un valencianisme polític fort, cohesionat, únic, no, és de veres, no 4 o 5 partits, no 4 o 5 paperetes en la taula, no, el dia de les eleccions. Per això fa falta... Això se dispersa entonces, Àlex. Correcte, el problema no és que n'hi hagi molts, ojalà no, foren tots, ojalà foren tots, clar. perquè clar, tu, perdó un segon, bueno, està clar, tu, el País Basc i Catalunya dona igual que votes al PP que al PSOE, estàs votant català primer o País Basc primer, així no, així si votes PP o PSOE estàs votant Madrid primer i València, bueno, ni la que fa 10, l'última. Desitgem, amics, un valencianisme polític fort, i de vosaltres depèn també que Poble Democràtic entre en esta coalició de partits valencianistes. Seria desitjable. Crec que va puntuar. Pep està castigat avui. No, però molt de carinyo, molt de carinyo. S'agraeix. Pep ha donat un bon discurs avui. Pep, la pluralitat enriqueix, jo sempre dic el mateix, i me pareix molt bé les opinions, però que hi ha un tema en concret que a mi, ja dic, no té consens, no té negociació. Pues mira, a mi m'agradaria parlar-lo, però us diguem entre els cors tots que estem així. Això sí que estaria bé. Seria la guinda. De totes formes, si m'ho permetiu, per lo que tu estaves dient, jo crec que ha sigut de les primeres intervencions que hem tingut jo, crec que ha comentat que per mi el més important d'esta coalició per Europa, Valencians per Europa que se diu, és el fet de que possiblement ha sigut el punt d'eixida per plantejar-nos una coalició de partits, una creació d'un partit únic, com vulguem plantejar-ho, però al final és de veres que és importantíssim que el votant valencianista tinga en aquests moments un partit de referència únic. Per què? Pues perquè desgraciadament el nostre vot és minoritari i perquè desgraciadament si aquest vot minoritari damunt el diversifiquem pues estem condenats a no tindre representació. Jo, des de luego, per la meva part, per part d'Acció Nacionalista Valenciana, jo ho he de fer sempre i anem a defendre sempre el fet d'intentar que tots participem d'aquesta coalició, d'aquesta unió de partits valencianistes i des de luego estic convençut que al final els meus companys de taula estan pensant el mateix. Abans de despedir, com a breus, en aquest cas el Piló fa el sopar de narrativa el 16 de maig, divendres. Restaurant Trapemar de Burxassó donen els premis de concurs de narrativa en llengua valenciana i durant el sopar es presentarà l'obra guanyadora de l'any passat, Vida i mort de Campio, de Vicent Lluís Simó Santonja. Com a altre tema breu, per part de Plataforma Valencianista i Círcul Cívic Valencià estem moguent ja el que és la segona fira d'entitats valencianistes, des que les entitats culturals que vulguin participar que se posen en contacte amb nosaltres. Per la meva part, res més, anem a tancar la taula política valencianista donant les gràcies als nostres convidats, desitjant-los sort. Instem des de Onda Fallera Televisió al poble valencià per a que aposte i defenga lo nostre. Ja heu sentit el que han aportat avui els partits i ara toca votar en el cor i en el cap. Toca votar en clau valenciana sempre. Pues ningú millor que els valencians per a governar-nos a nosaltres mateixa. Així que moltes gràcies, Rubén. Moltes gràcies per convidar-nos i el dissabte pel matí estarem en el mercat de Benicalà per a oferir informació tant als venedors com a la gent que vaig allí. El diumenge estarem en la platja de Malvarrosa al mateix i qui vulgui passar-se per a conèixer més sobre el projecte de Valencians per Europa el l'atendrem allí. Pep, Demòcrates Valencians, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres per oferir-la. Benjamín Lafarga, Renovació Política, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Josep Vicent Guinot, Acció Nacionalista Valenciana. Moltes gràcies a vosaltres. I Agustí Tacarés, Poble Democràtic, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ferran, cavaller, com sempre. Gràcies, i a veure si el deber és el del partit únic que desperta la consciència de la majoria del poble, que és el principal. Consciència valencianista. I és que la tenen, que encara n'hi ha per ahí molts i jovens que no se mareixen i al haver uno que voten a res més. Valencianisme sempre, estem contents. Pur, autèntic.
Avui el valencianisme deu estar content per el que ha sentit així, el valencianisme polític, el cultural, tots els valencianistes. Per la meva part, Àlex Esteve, moltíssimes gràcies. Espero que us hagi agradat aquesta taula política valencianista i fins la setmana que ve. Més valencianisme cultural, així en Onda Fallera Televisió. Molt bona vesprada a tots.